Sí, pràcticament un punt menys que en els anteriors exercicis. Sílvia Miteva. Guarda de la general. S'acaba la participació de Sílvia Miteva amb les masses. Quina és la teva opinió, Sònia? Molt bé, també molt correcte. Ha fet elements variats. Hem vist llançaments i les recuperacions que amb una massa recupera l'altra massa, en comptes de fer-ho amb les mans o amb una altra part del cos. També amb una massa llença l'altra massa. Bé, és que ha de ser variat i elles ho tenen tot molt complet. Recuperant la respiració. Veiem que les masses s'agafen per les puntes, s'han d'agafar per les puntes i si no, de seguida, si l'agafen per la meitat, de seguida tornen a recuperar-la per les puntes, per als caps, que es diuen. Aquí fa un llançament, una sèrie de girs i recupera la massa amb l'altra massa. Es prepara per fer gir. Arabesc, correctíssim. Aquí fa el llançament de les dues masses. Com que hi ha d'haver-hi varietat, hem de fer llançaments de tot tipus, recuperacions de tot tipus.